Pues res, s'ha vist un partit molt competit, contra dos rivals que la veritat que estem a la part alta ja s'ha vist per alguna cosa. Jo crec que nosaltres hem tingut més control de valor. La primera part ha estat un poc més igualat, però nosaltres hem generat les ocasions més clares. Jo crec que el millor d'ells ha sigut el porter, la primera i la segona part. La segona part hem eixit igual, hem disposat d'algunes ocasions per a clavar-nos per davant del marcador, però bé, no ha pogut ser, i a partir de l'expulsió jo crec que hem tingut més control de valor i a part hem tingut les ocasions més clares. Els últims 10 minuts hem tingut 3 ocasions per a fer un gol. Jo crec que no és just l'empat, jo crec que nosaltres avui hem tingut que mereixer la victòria, però bé, això és futbol, gran treball dels jugadors que s'han desfondat, han treballat molt bé, així l'afició de casa, i bé, avui no hem tingut sort de cara a porta i al final, mira, un puntet, seguir sumant i preparar el pròxim partit. Sí, al final, quan arribes a zona final per a marcar, doncs clar, tens que estar tranquil. Jo crec que els jugadors estan tranquils, el que passa que, mira, potser no han tingut aquest cert i el porter ha estat molt encertat, és molt bon porter i, bueno, avui ja s'ha vist. Però bé, el que he dit, un puntet me sap a poc per les ocasions que hem generat i que hem tingut durant tot el partit, però bé, a seguir treballant i la setmana que ve intentar sumar els 3 punts. Sí, la veritat que estem tots ahí en 3-5 punts, estem lluitant 7-8 equips, és molt bonic, la veritat que és molt bonic a la Lliga estar així, i el que tinga un poc de continuïtat en el tema dels bons resultats, d'ací 4, 5, 6 jornades següents, potser tindrà aquest objectiu que volem, que és estar entre els 3 primers. Anirem veient, crec que és una sobrecàrrega, però res, portem 3 partits en 8 dies, la plantilla, vulguis o no, ho nota, estem gestionant bé el tema dels canvis, però bé, intentarem ara durant aquesta setmana recuperar i el pròxim partit a veure si podem estar.